Ja t'he dit que no és fàcil d'explicar. Has de confiar en nosaltres. Només has de saber que tu no hi tens res a veure. Que passi el que passi, tots dos t'estimem i que encara que el Quim no visqui aquí... Però jo no vull que se'n vagi. Ja ho sé, Max. Però no s'hi pot fer res. Avui el Quim agafarà les seves coses i se n'anirà. Avui? Sí, és el millor. El millor per qui? Ja t'ho he dit, per tots. Si el Quim se'n va, jo me'n vaig amb ell. Max. Puc venir amb tu? Escolta, mira, no es tracta de si pots o no pots. Tu vius aquí. I tu també vius aquí i te'n vas. Sí, Max, però no és el mateix. No te'n pots anar amb ell, Max. Per què no? Per què no? Perquè ho hem estat parlant i hem decidit... Si heu decidit un munt de coses. Però a mi no m'heu preguntat mai res. Escolta. Puc venir amb tu o no? És clar que pots, però... Però com tens collons? Clara. Com tens collons de dir-li que sí? Clara, sisplau. Molt bé. Molt bé, d'acord. Feu el que vulgueu. Agafeu les vostres coses i foteu al camp!